Hey. Okay, but I do believe that more helicopters, obviously, as we've been trying to do, they need some type of relief because they don't have refrigerators and they are eating shitty food. They don't have a shop. Life is beyond what we call normal. It's far away from normal. Because that's what shows that we've been here from the beginning, that we have the loyalty of the people. They know we are there for them. They're giving us cameras, we are giving them cameras. What we needed was more helicopters to go to more places. Hola, hola. El meu nom és José Andrés. Soc cuiner, soc asturià, soc català, soc espanyol i americà. M'agrada de donar de menjar als meus restaurants, però també m'agrada de donar de menjar a tothom. I think we've already gone too far. I want to give a shout out to chef and philanthropist Jose Andres. This fellow right here. That's 4 James Beard Awards. It took me 48 years to get the 2, so please give me the 2 full Michelin stars. 2 stars. Thank you. Wait, and you put it in a porron. What is a porron? A porron is this. I don't know how to describe it in English. I am an immigrant, man. His food is delicious. His restaurants are gorgeous. But what a lot of people don't know is Jose is also a humanitarian. That's pretty impressive. So, you also got a National Humanities Medal from Obama. Jose Andres has been nominated for the 2019 Nobel Peace Prize. I am an immigrant. I know where I come from, but I know where I belong. And I love what our Constitution says. We the people. I'm gonna guarantee you, and I know you are on this fight with me, that we the people means every single human being. Qui és José Andrés? És un immigrant que ha aconseguit el seu somni americà i ha fet de la cuina l'instrument per fer activisme social a favor dels immigrants. I que no ha deixat de fer el que li agrada, que és cuinar, innovar en la cuina, però alhora ha volgut traslladar la plataforma que li dona la cuina per defensar una minoria cada vegada més majoritari, que són els llatins als Estats Units, i que a través de la cuina ell sintonitza amb aquesta comunitat per defensar els seus drets. O sigui, s'ha convertit com una mena de símbol per aquesta comunitat. És un símbol perquè se'l veu com un immigrant que ha sabut triomfar amb la seva feina, perquè va arribar amb una sabata i una espardenya, i ha construït un imperi a base de treballar i treballar molt dur. I en aquest país, qui treballa, treballa dur i respecta les normes, té futur perquè el país li reconeix i pot créixer. I ell és l'exemple de qui ha arribat de molt avall i ha sapigut arribar molt amunt. La seva relació amb el poder, quina ha estat sempre? Ell es va apropar molt als demòcrates i particularment a Barack Obama, que molt probablement va ser un dels que va accelerar el seu èxit i la difusió del seu nom. I Barack Obama li va obrir les portes de la Casa Blanca com un gest per incorporar els immigrants dintre de l'administració Obama. I li va obrir les portes de la cuina perquè cuinés per ell. I això ell ho va saber aprofitar. José Andrés té una habilitat, i és que comunica molt bé. Té un anglès amb un accent molt fort, però és graciós, és simpàtic i té profunditat quan explica les coses. Això, amb les ganes de treballar i el talent que té per la cuina, fan un còctel que en aquest país et Funciona. catapulta. Sí.
i fins al punt de que ell es va enfrontar a l'actual president Donald Trump quan havia signat un acord per tenir un restaurant en el seu hotel aquí a Washington, i quan ell va adonar-se'n de les seves posicions polítiques en qüestions d'immigració, José Andrés va dir, no, jo no puc estar perquè la meva moral no m'ho permet, perquè els meus principis no m'ho permeten. Tenen amics, José Andrés? Jo crec que pel fet d'haver-se abraçat tant al Partit Demòcrata, pot haver-hi republicans que no el vegin amb els ulls. Però la cuina és un seductor molt atractiu i, per tant, estic convençut que tots aquells que el critiquen quan s'asseuen a la taula d'un restaurant de José Andrés, i a Washington n'hi ha diversos, i jo et diria que els he tastat tots menys un, crec que les diferències polítiques queden esvaïdes per la bona cuina. No sé si tu consideres que algun dia José Andrés, tal com li va la carrera, el podem veure a la Casa Blanca, al Senat o al Congrés. Fent carrera política? Tot és possible. És a dir, si volgués ser president dels Estats Units, tindria popularitat, almenys. No podria, perquè no ha nascut als Estats Units. Ell podria ser congressista, podria ser senador o membre de la Cambra de Representants. Però no podria ser president. No pot ser president perquè un president ha d'haver nascut als Estats Units. De moment. De moment s'ha de canviar la Constitució. Què tal, Ricard? Com estàs? Molt bé. Benvingut. Molt bé. Gràcies. Aquí estem, a Washington. Pues aquí estem. Mira, aquí un restaurant. Però és antic aquest restaurant, eh? Quants anys té? Ja portem aquí 15, 16 anys. Ja. Clar, aquí als Estats Units et coneix molta gent, però a Catalunya i a Espanya potser quan dius el nom de José Andrés no saben qui és, no? Home, no ho sé, això. Tampoc és una cosa que em preocupi massa, però pensa que vaig estar 2 o 3 anys a la televisió espanyola. Vaig fer anuncis de televisió per diferents companyies. I la veritat que sempre, en general, la premsa m'ha tratat molt bé. Vull dir que aquí, per exemple, has presentat un premi Òscar. Surts a tots els shows de televisió que hi ha i que hi hauran. I, en canvi, a Espanya segurament aquesta imatge de tu no la tenen, no? És a dir, popularment aquí ets molt conegut. Sí, bueno, pot ser, però ja et dic, jo vaig molt a Espanya perquè m'agrada molt, vaig molt a Barcelona, vaig molt a Astúries, a Andalucía, que són els llocs que jo vaig allà. Vull dir, tinc molts amics i tothom m'estima molt i jo estimo moltíssim a tothom. I això és el que a mi m'agrada, no? Cada vegada que vaig cap allà, doncs, torno a casa, no? Tu vas néixer a Astúries. Sí, jo tenia 5 anys quan vaig arribar a Catalunya. Vull dir, els meus pares eren ATS. Li va sortir un treball al meu pare a Belvitge i ens vam anar cap allà i vam començar a viure al Prat de Llobregat. Del Prat ens vam anar al costat de l'Hospital de Sant Pau, al final de l'avenida Gaudí, a Padre María Claret. Em sembla que era el número 47. Quina memòria. I d'allà en vam anar cap a Santa Coloma de Cervelló, perquè n'hi havia un club de tennis que ens agradava anar, el tennis canvia, i es pot dir que jo sóc un nano... A mi quan em dius, si tu d'on ets? Jo sóc de Santa Coloma de Cervelló. I quin record en tens d'aquella època? Ho recordes com una època dolorosa, quan els teus pares van emigrar a Catalunya? No, per mi va ser un moment màgic. La manera que van rebre la meva família a mi va ser una... O sigui, no va poder ser millor. Vam ser una família més des del començament. La gent que a mi me van ajudar a arribar a un país que parlava una altra llengua, però que em van recibir com si fos un fill meu. I la cuina? Quan va arribar la cuina? La cuina va arribar de sempre, perquè al meu pare li agradava cuinar molt, la meva mare era la que cuinava més d'entre setmana, el meu pare feia... El teu pare era aquell els que seus fa... pinitos, però els diumenges era el que feia la paella. I el meu pare sí que em va ensenyar... Jo volia cuinar i un dia em vaig enfadar perquè jo sempre feia el foc. I li vaig dir que jo volia cuinar, i ell em deia que no, que necessitava que jo fessi el foc perquè jo era l'únic que ho sabia fer. Un dia em vaig quedar molt enfadat i me'n va enviar fora. Després parlem. I després em va agafar i em va dir jo sé que volies fer el cuinar, però el més important és el que tu estaves fent, que era controlar el foc. Si ets capaç de controlar el foc, podràs fer en la teva vida el que vulguis. Això és real quan ho
aplicat a la cuina, però és una metàfora meravellosa de la vida. Aquella ensenyança que em va donar el meu pare, encara vaig tardar en donar-me compte, potser, que va ser la millor ensenyança. Controla el foc. Ho tens que entendre. I una vegada que tens aquest poder de controlar el foc, pots fer en la vida el que vulguis. Fins al punt que vas treballar al Bulli, 2 anys. Bueno, lo del Bulli va ser... Jo tenia ja un restaurant al costat de l'Antull, on jo cuinava, a la plaça Sant Pere, De Roses. dintre de Roses, que ara n'hi ha un banc, i la mare d'un amic que tenien allà el Mirasol, que és un restaurant, cafeteria, és cafeteria, gelats, sàndwiches, mistos, ens va pagar l'anar al Bulli, a menjar, al fill seu i a mi. I me'n recordo que vaig anar. I clar, pues, el que escoltaves del Bulli, que Ferran era una persona creativa, daliniana, i veure-ho. I després Ferran va vindre a menjar unes gambes a l'ajillo al meu restaurant, a la barra. Ràpidament vaig veure. L'any següent vaig tornar, com no, a treballar amb Ferran i vaig conèixer un mestre en els seus començaments, quan ningú sabia que ho seria. I vull dir, el Bulli ha sigut i serà un lloc màgic sempre. I és cert que tu vas ser el cap de Joan Roca? Bueno, jo imagina't, jo tenia 17 anys i jo estava en una de les estacions, a l'estació Freda, quan aquest senyor, que era cuiner i que tenia un restaurant familiar, va vindre a fer al final de l'estiu com un stage i me lo van posar a mi a l'estació Freda, perquè a l'estació Freda era jo i jo. I va ser màgic, no? I des d'aquells temps ja hem sigut amics per sempre, encara que no hagi passat molt temps junts, no? És com una connexió que és molt difícil d'explicar. No n'hi ha gent amb més cor que Joan Roca i la seva família. Pues sí, Què tal Nova York? Bé, mira, la gamba de l'ajillo. Amb això, amb el José, no estem molt d'acord. Home, són una gamba, això són llagostins, Això, un gambots. Hòstia, no he vist una gamba tan gran aquí. Jo vaig conèixer el José Andrés a l'any 87-88, perquè tu el vas conèixer, ell? 88, crec. Jo vaig estar al 88, que vaig venir a fer un estatge, que vaig estar gairebé 2 mesos, que ella estava de cap de partida de la partida de Freds i jo vaig entrar d'ajudant seu. Però estàvem sota una pressió ja en aquella època molt important. Estava en pressió, no, jo... No, estàvem en una època en què ja començava a despertar i allà començaven a passar coses realment importants. El nivell d'excel·lència era tan alt i, per tant, el nivell de concentració era tan alt que jo recordo molt a José Andrés que deia contínuament: Joan, ens volen fer fracassar. Ens hem de posar les piles que ens volen fer fracassar, perquè el Ferran estava contínuament José Andrés, no, JR. Què passa? Això, clar, té que començar que el José Andrés és d'ara que és més important. Però te'n recordes, Ferran? Ell sempre ha sigut el JR. Però, clar, que era un pupes, que de seguida les bronques anaven per ell. Però era l'època que el Bulli estava amb una estrella Michelin. Sí, el 88, sí. I per tant hi havia allò, escolta, que... És que era un joc que, hòstia, que no sé per què punyetes va passar això, no? Hi havia un magnetisme de gent que va continuar, no? I que després, a tots els que van passar per allà, en aquella època i a les que van venir després, ens va canviar, és a dir, i ens va activar alguna cosa referent a l'inconformisme, a les ganes de fer millor les coses, agafant-se molt seriosament la feina. Jo crec que va ser un... Però era una massa mare que estaven gent que veníeu i que, i los que nos quedaven anava jo agafant, no, però és que flipant, clar, perquè estem parlant... No, o sigui, el Joan Roca i el José Andrés, no? Com si Messi, ¿vale? No, si Messi, estaríem parlant de Messi, no? I Cristiano Ronaldo, bueno, i que estàvem allà, no? Clar, perquè vam començar molt joves, explicant historietes, no... és que teníem 20 i pico d'anys, aquella època. Perquè jo, que a 88 jo tenia 26 i tu 24. Clar, estàvem començant, imagina't, amb aquesta edat, ja et trobes en un món on t'intueixes que passaran coses. De les nits. Bueno, jo tinc una... No, de les nits són de discoteca. La meva última nit al Bulli, amb el José Andrés i tota una colla, al cap d'uns anys encara m'ho recordaven. Érem 13.
i jo anava dient 13 chupitos. Nosaltres l'horari era 9:30, entraven, no? Sí. Vale, fèiem fins les 4:30, 5, tornaven a entrar a les 7, sopaven una miqueta, acabaven tots a 3:30 i a la 1 de juerga. Perquè n'hi ha l'anècdota que tothom sap, no? Que ell va arribar tard, vale, un dia, i com ja tothom sap, vale, jo per mi això és sagrat, i em vaig cabreixar, i se'n va anar a Amèrica, i segurament, vale, aquell dia, pues, no, tenim el gran José Andrés, gràcies a que jo vaig dir, escolta'm, tal, no? Has arribat tard. Quan ell marxa, sincerament, nos desconnectem, vale? Jo crec que una cosa molt important que té el José Andrés és la seva valentia, és un tio valent, probablement una mica inconscient, perquè en aquells moments, vull dir, emprendre, anar-te'n, jugar-te-la. Jo recordo moltes vegades que m'explicava que l'anglès l'aprenia allò escoltant música, no? I caram, entrar en un país on no coneixes gaire res i que a més l'idioma d'entrada no és fàcil, doncs l'esforç que necessites i l'atreviment que cal per fer això és una de les virtuts. Si contextualitzem la cuina catalana o la cuina espanyola a l'any 2000, al món ja no solament a Washington o a Nova York, era res. No tenia cap interès. És molt difícil quan et vol fer un pa amb tomàquet, vale, a Nova York l'any 84, que fa l'Internacional, per a una Amèrica un pa amb tomàquet és com nosaltres menjar-nos un sushi, no? Un sushi a l'any 80. No, clar, que ara una Amèrica està acceptant el pa amb tomàquet, Sí. Però ell és molt perseverant. I ja ho era, i ho segueix sent, i el fet que ell consolidi un projecte gastronòmic és per perseverància, i que la cuina que ell fa sigui reconeguda és fruit del seu esforç. I ell el que fa és agafar tot l'impacte que hem tingut aquí i ell lo agafa de... Posa en valor allà. Senyors, primer, que jo vinc d'estar amb aquests senyors, tal, sí, i això és el que ha passat. I és veritat que no és el primer, però no és el primer, però sense dubte és el més important. És el més important i ho serà en molt temps. És molt veure, difícil que algú iguali o augmenti el que ha representat el José Andrés. I jo crec que una de les coses importants que té és que té una gran capacitat de lideratge. Al final, un cuiner així, independentment que també siguis empresari, però un cuiner dins una cuina has de tenir aquesta capacitat de lideratge que ell la té, sobradament. A veure, primer, ell no està de punyetes, segurament seria això, però és veritat que és una persona molt exigent i a vegades, com tu i jo, que no s'han calmat, però al final la nostra generació no som el mirall de com es té que ser en el que és lideratge, perquè vam viure uns altres moments i en el món de la cuina i tal, no? Procurem cada vegada ser millors i tal. Però sí que és veritat que ell té una cosa meravellosa, que fot una bronca increïble i la gent estima molt. Segurament, si alguna cosa no es fa com ell creu, hi ha una bronca, però després hi ha acaba sortint una relació... Se les porta a sopar. Exacte. Amb això és un líder brutal. És allò de Pastanaga... Té un magnetisme com a persona extraordinari que fa que darrere l'exigència i probablement d'una bronca hi hagi un carinyo i un afecte que retorna i que fa que es creï un ambient de treball absolutament compromès amb el que ell vol que es faci. You know this will be ideal, that you do it in a... But we can also do papers, they pick it up off the paper, but the idea is they pick it up like a taco. But the salmon, all the salmon is gonna hold? Even though we soaked it, I have a feeling it's too smoky. Okay. Very good job. ¿Qué más? La gala de Julia Child en The Smithsonian, que hacen la cena y también que hacen otros chefs que le damos las recetas y tal. Mezclar un poco de Virginia con... We white black truffle from Spain. Everything you do. Maybe we can try and get the Georgia truffles. Yeah, Spain, America, Spain, America, Spain, America. I will do the broth. I will Just roast the all the sauce, chicken the skin. with take the skins, do the thing, boom, and you make me a broth that no flour is reduced, and it's the lobster. We put some chanterelle, some morels, or whatever is in that season. Got it. The flan of my mother, but different presentation. The flan more broken, the spuma very minimalistic. But we could do the pijama version of No. the slime. I think you're going too simple here. Thank you, guys. Can you give my wife the huevo helado? Because she's going to be so happy.
Hi ha un dia que tu decideixes deixar tota aquella voràgine, no? Aquella feina, aquella oportunitat, i marxar als Estats Units amb $50. Bueno, jo ja havia fet el servei militar a la Marina Espanyola, vaig estar cuinant per a l'almirall, però jo li vaig demanar que volia anar a un vaixell, no qualsevol vaixell, o barco, que serà barbarisme, però... No, barco. Sí, és correcte. El meu avi es va anar a Cuba, és una de les meves habaneres. Ah, sí? Sempre la canto molt, per mi és de lo que més sempre canto, no? Seran dels estius a Tamariu, que me'n portava el meu pare una setmana a l'any, i allí les habaneres i els cremats és una cosa que també em va marcar moltíssim. Però abans d'anar a Nova York jo havia estat com mariner en el buc escuela a la Marina Espanyola, el Juan Sebastián del Cano. I jo sé que a Espanya, a Catalunya, que si el servei militar... Jo diré una cosa, jo sóc qui sóc, perquè a mi el servei militar me va ajudar moltíssim a fer-me persona. Sense el meu servei a l'Armada i el meu temps, l'any i mig que vaig estar pràcticament, jo no seria que sóc avui. Jo sempre he pensat que és molt important tindre un servei al país. Molt important, la gent jove. 6 mesos, un any, el que tu em diguis. Servei militar obligatori. Servei. Creus que la mili hauria de tornar a Espanya? No mili, servei. Un servei al país. Pots ajudar els forestals als boscos, pots ajudar a llocs de la tercera edat, i encara pagat, que tindria que ser així. Poc, però pagat. Perquè penso que canvia molt la vida, no? Que tu tens un país que sí que te té que donar, però tu també tens que donar una mica, no? No pot ser tot rebre. Jo no seria qui soc sense aquell temps que vaig passar al servei militar. Què és el que et va fer prendre la decisió de després marxar a Nova York amb $50 i amb una feina més o menys estable? Jo vaig quedar enamorat i la primera oportunitat, Nova York. Clar, tenies 23 anys. Tenia 23 anys. Llavors, jo arribo a Washington, jo arribo aquí, al 93, al gener del 93. Clar, però tu no només has somiat fent cuina i guanyant-te la vida cuinant, sinó que, a més, has explicat un país que és Espanya o Catalunya a través de la cuina, als Estats Units. És a dir, la teva gran aportació als Estats Units és la cuina espanyola i catalana. Però és que jo no soc... A mi sempre se m'ha donat les gràcies per portar la cuina catalana, l'espanyola, a Amèrica. Jo vaig dir, no em doneu les gràcies, perquè és que és l'únic que jo sabia. Vull dir, el que jo vaig fer no va ser res especial. Gràcies a Déu, jo vaig tindre molts mestres que me van ensenyar molt bona cuina catalana, tradicional catalana, i després la moderna. I la vaig portar aquí perquè era jove i era el que sabia fer. Però a mi sí que em fa molta il·lusió que a Jaleo, des de fa més de 25 anys, l'escalivada era com Déu mana, el capipotes com Déu mana, les croquetes, i el trinxat, i les croquetes. O sigui, per què sempre ha hagut tants plats catalans a Jaleo? Perquè jo em vaig criar a Catalunya. Del noi de 23 anys que va venir amb $50, ara ets un cuiner multimilionari, diguem-ne. Això ja ha canviat. No, multimilionari no. Vull dir, jo tinc que anar a treballar cada dia. Va bé, però tu continues invertint i continues fent. Llavors, bueno, el dels calés és una cosa... volàtil. No, de veritat, i ho dic amb tota la sinceritat, i jo sé que n'hi ha gent que a vegades és complicat, que potser tenen un sou molt baix, però jo no és una cosa que els diners li hagi donat molta importància mai. Jo soc... Una persona pot dir que és rica realment perquè té temps de disfrutar dels amics, de la família, dels fills, d'aquelles coses que són importants. Si no tens per això, per què vols els calés? Però clar, tu al final has sigut l'exemple del somni americà, no? I això no és real en aquest país, perquè la immigració és molt dura als Estats Units. Bueno, hi ha de tot. Hi ha moltíssimes històries que sí que són... Vull dir, el somni americà tampoc és que tu arribes i és multimilionari com el Jeff Bezos, que és cubano, o tants d'ells que són el 60-70% de totes aquestes grans empreses són tot immigrants o fills d'immigrants. És increïble, això. Però el somni americà sí que existeix. Però jo no penso que sigui solament el somni americà, que és el somni espanyol, el somni català, el somni... Tenim que fer que la gent jove, i la no tan jove, puguin somniar. I
I jo penso que les democràcies que tenim i els polítics que tenim tenen que ajudar a fomentar aquests somnis. I a vegades això falla. It's America. Ghost riders, the credits only borrowed. It's immigrants. We get the job done. It's a hard line when you're an import, baby boy. It's hard times when you ain't sent for braces. Feed the belly of the beast with they pitchforks. Rich chores done by the people that get ignored. Ya se armó, ya se despertaron. It's a whole awakening. La alarma ya sonó hace rato. Los que quieren buscan, pero nos apodan como vagos. We're the same ones hustling on every level. Ten los datos. Walk a mile in our shoes. Abróchense los zapatos. I've been scoping y'all dudes. Y'all ain't been working like I do. Why y'all work ya? It hurt ya. You claim I'm stealing jobs, though. Peter Piper claimed he picked them. He just underpaid Pablo. But there ain't a paper trail when you living in the shadows. We America's ghost riders. The credit's only borrowed. It's a matter of time before the checks all come. But immigrants, we get the job done. Not yet. Ya tengo. Ok, bienvenidos, welcome. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. ¿Cómo están? 6 tortillas para llevar, por favor. Ok, chicos, ¿se van comiendo un tamalito? Le doy una cuchara. Mira, acá te lo dan, por favor. Gracias. ¿Cuánto? 5. Aquí tiene su barbacoa con su pancita. $79, por favor. Este café es la gloria, porque nunca me habían hecho levantar tan temprano para hacer una entrevista, a las 5:30. Pues abrimos muy temprano, estamos aquí a las 3 de la mañana. ¿A las 3 de la mañana? Para abrir el servicio, el Open se abre a las 5. Y bueno, estamos muy ocupados, llega gente de trabajo y pues quieren tomar un café, un pan o un taco, un consomé. Yo tenía muchas ganas de conocerte, a ti y a tu barbacoa de borrego, ¿no? Que es la receta que ha hecho historia en este lugar. Sí, pues la barbacoa de borrego es algo muy delicioso que por muchos años aquí en Estados Unidos nadie la había podido hacer porque realmente lleva mucho trabajo. Entonces yo vi la necesidad de la gente y de saber que tenía yo ese don para alimentar a mucha gente. Esta historia que estamos contando hoy es una historia muy interesante y muy dura también, pero para mí hay algo que me sorprende muchísimo, que es que tú has conseguido ser una de las mejores cocineras de Estados Unidos y al mismo tiempo, ahora mismo, a ti te pueden detener por no tener papeles. Pues yo creo que no importa si tienes una posición alta, abierta, yo creo que todos corremos ese riesgo de que migración puede detenernos en cualquier momento. No solo a mí, a mis empleados o en las fábricas, cualquier persona está corriendo ese riesgo todos los días. Claro, pero tú eres una de las mejores cocineras de Estados Unidos. Pues sí, pero no dejo de ser una persona que no tiene papeles, que no necesito para vivir. ¿Por qué te fuiste de México? Salí de México huyendo porque pues había agresión física, verbal y psicológica. Entonces, de alguna manera, pues tuve el valor, después de 20 años, pensar que yo no quería estar postrada en una silla de ruedas o diabética o muerta. ¿Por parte de quién o quiénes recibiste esta agresión que decías? Bueno, de la agresión de parte de mi esposo y de mi ex esposo. Y pues bueno, el maltrato y cómo vivir en esclavitud por 20 años. ¿Cómo recuerdas el viaje desde México aquí a Estados Unidos? Pues lo recuerdo todos los días porque todos los días estoy luchando
atravesando ese desierto que te hace cambiar de una persona a otra. Entonces nunca hay que olvidar ese paso para seguir trabajando y luchando con tanto entusiasmo como lo hago. ¿A ti te lo contaron desde un primer momento cómo sería ese viaje? No. Bueno, yo no me imaginé que íbamos a caminar el desierto, pero estaba lista para salir y salvar mi vida. Entonces no importaba si iba yo a caminar o a correr o atravesar el desierto no es nada fácil. Y atravesar el idioma, atravesar las puertas para que te den trabajo, no está fácil. ¿Cómo eran tus primeros trabajos aquí en Estados Unidos? Pues mi primer trabajo fue en un restaurante mexicano y sufriendo porque pues yo no quería estar viendo los platos en el basement, yo quería mirar o ver a la gente y ver. ¿Y podías trabajar sin documentación? Pues este es un punto muy delicado. El gobierno federal aquí nos exige que tengamos nuestros papeles, nuestra green card o número de social. Desafortunadamente no podemos tener papeles porque atravesamos el desierto o la frontera sin permiso del gobierno. Tienes que pagar un ID falso para que puedas trabajar en algún restaurante. Tú te fuiste dejando una familia, dejando a tus hijos. Has podido hablar con ellos, ¿no? Pues dejé a mis hijos. Sí, a la Carla tiene 10 años que no la veo. A Jesús, el más pequeño, que tiene 14 años, que tampoco lo he visto durante todos estos años. José Trinidad tiene 32 años, que tampoco lo he visto. He hablado con ellos por teléfono casi cada 15 días. Yo solo les digo, recuerden que estoy aquí para que tienen mamá para mucho tiempo. Pues que me gustaría regresar pronto y abrazarlos, estar con ellos y bueno, estar viviendo juntos como una familia. El Salvador, hace 20 años que llegué aquí. Honduras, llevo más de 40 años en este país. Llegué a los Estados Unidos cuando tenía 8 años, ahorita tengo 23. Tengo 17 años en este país. Yo le diría al presidente de esta nación que nosotros ya estamos cansados que nos digan que no somos personas bienvenidas en este país. Yo le diría a Donald Trump que necesita actuar inmediatamente. Él tiene una política migratoria muy mala, llena de odio, llena de mala información. ¿Basadas en racismo? Racistas, muy racistas, cosa que nunca habíamos visto en este país. Habiendo obtenido más de la mitad de nuestra vida aquí, tenemos raíces. Creando hijos que ahora muchos de ellos están en la Armada, sirviendo este país. Yo ya me considero de este país, de aquí, porque son 23 años los que he vivido y he aportado mucho y he trabajado mucho y he hecho mucho en este país. Y hemos demostrado creando compañías que generan empleo para otras personas. Y que le dan empleo a ciudadanos de los Estados Unidos. Y él está criminalizando a los inmigrantes que solamente están acá trabajando duro. Y que nos discrimine así nomás. No creo que es justo. Lo que está haciendo ahora mismo con los inmigrantes, eso es algo que no debería hacérselo a un ser humano. No solamente es un ataque en contra de nosotros, es un ataque en contra de cualquier persona que forma parte de la vida y la dinámica de los Estados Unidos. Qui és Donald Trump? Un soñador, estic segur, perquè el que ha aconsegut segur que ha tingut que treballar molt fort. Però és una persona que està creant una divisió increïble. És una persona que està creant que tothom pensi malament del contrari, que la gent no s'estimi, que si tu ets blanc o negre té que veure amb mala cara, que si tu és del nord o si és d'un partit, si és d'un estat dels republicans, ja els estats que són demòcrates es tenen que caure malament, encara que en aquell estat pràcticament n'hi ha meitat de gent d'un altre. Al final, un líder té que unir. Un líder no pot trencar. Si es té que trencar, que sigui per coses que realment tingui pes.
Jo ara el que veig a Catalunya em fa supergreu, perquè jo tinc amics que ja no volen formar part d'Espanya. Jo dic, val, si jo respecto el teu dret de pensar així, però també tens que respectar el meu, que jo vull el contrari. I ja et dic, jo tinc família que volen la independència. I són famílies que m'estimo molt i que hem crescut junts. Ells nascuts a Catalunya, jo nascut fora, però són els meus cosins de sang. Hem passat els estius a Sant Vicenç de Castellet. I és una mica dur de veure que estem una mica encontrants, no? És una mica raro, és una mica estranya. Per què hem tingut que arribar a aquell moment? Per això jo sempre dic que qualsevol líder que no tingui la voluntat d'unir, encara que tu estiguis defensant lo teu, no és un bon líder, ni per a Catalunya ni pel món. Necessitem líders d'unió, líders de pragmatisme, líders de seny. Catalunya sempre ha sigut el país del seny. On s'ha anat aquell seny? Per tots, per un costat i l'altre, per Madrid i per Barcelona, per Catalunya i per Espanya. I no és que la resposta d'Espanya tampoc ha sigut correcta. Sí, ara jo no entraré perquè et donaré la raó per un costat i la treuré per l'altre. A uns i als altres, si és que no és fàcil. Però el seny és el que hem perdut una mica, tots, no Catalunya, tots. I jo penso que l'únic que puc dir és que jo estic veient el que està fent un líder com Trump. Que el que està passant a Amèrica amb aquest senyor Trump no podem deixar que es passi a casa. Necessitem líderes sempre de pragmatisme, líderes de seny. No discrimination. I said, come on, come on, come on, come on. When Mexico sends its people, they're not sending their best. They're not sending you. They're not sending you. They're sending people that have lots of problems, and they're bringing those problems with us. They're bringing drugs. They're bringing crime. They're rapists. Now is the time for Congress to show the world that America is committed to ending illegal immigration and putting the ruthless coyotes, cartels, drug dealers, and human traffickers out of business. I'm asking for the vote of every single African American citizen. What do you have to lose? You're living in poverty, your schools are no good, you have no jobs. What the hell do you have to lose? El José Andrés no... És que la dimensió d'ell, si no estàs allà, no ho entens. No, està clar. Quan estàs allà, clar, jo vaig anar l'última vegada. Vaig a veure el Clinton. Que com si fossis a veure el teu veí, no? Quan dius, hòstia, Clinton, Obama, no és que vinc de veure tal, és que vinc de secretari de la ONU, i tal, dius, hòstia, José. A més té un posicionament polític molt... No, però que el senyor està... Que José está con el Barack Obama i el Bill Clinton. No és que l'hagi vist en la revista. No, i que ha tingut una demanda amb el Trump. Això és només... No, això és un punt de flexió. Home, no el Donald Trump. És dir, que tu tinguis els pebrots de fotre la demanda al president dels Estats Units, sigui ell o sigui... Com és el Trump, jo crec que és fascinant què passarà ara, no? Ell no ho sap, perquè ell pot fer moltes més coses fora de la política que la política. Absolutament. No estàs d'acord? Estic convençut que pot fer moltes més coses per la societat, al cap i a la fi, que és el que han de fer els polítics, des de la vessant de cuina i d'activista, que és el que està fent ara. En qualsevol cas, és un personatge absolutament excepcional. Vaja, jo l'admiro moltíssim veient-la d'aquests darrers anys i com ha anat aquesta evolució de cuiner a personatge públic absolutament compromès amb causes que a mi em sembla que té un mèrit increïble. La dimensió que pot tindre el José en el José Andrés activista, ningú sap el final. Ni ell. Entenem que és un món complex, perquè quan tu entres en el sistema i vols ser un antisistema és perillós. Té un cert problema ara que el José Andrés activista menja... Bé, això volia dir ara. Això parlem... Mira, vaig estar 4 dies i cada dia parlàvem d'això.
Clar. Que deia, perquè clar, ell és cuiner. Li ha donat molta més popularitat, Sí, però clar, coneix ell- molta més gent ell ara és cuiner. per lo activista que és. Però ell és cuiner i vol ser cuiner. I això és una... Això ho ha de decidir ell, què vol ser. No, però tu parles amb ell i diu, és cuiner. Jo vull ser cuiner, clar, i aquesta... No, el conflicte que té, és un conflicte. Vol ser un cuiner de màxim nivell, un empresari de màxim nivell i un activista de màxim nivell. Clar, i això estem parlant de paraules... No, és fàcil. I això, per això la capacitat que té ell és important. Tu sempre has sigut un xef que políticament t'has posicionat, no has tingut complexes amb això. Però segurament això t'ha portat problemes a la feina, perquè ser el xef anti-Trump, com t'anomena la premsa aquí, no sé si és beneficiós o no. Bueno, a veure, jo des que ha arribat el senyor Trump al poder he obert 7 o 8 restaurants, vull dir, en això no he parat. Jo quan n'hi ha un huracan a Florida i Carolina del Norte, que són llocs republicans pro-Trump, nosaltres apareixem i donem de menjar cents de mils de persones. I la gent s'estima molt. Jo al final, en algunes coses soc una mica més de dretes, en altres coses soc una mica més d'esquerres. En això penso que també som molt pragmàtic. Però el que sí que sé és que quan qualsevol persona al món tingui fam, allà estarem nosaltres. La meva organització aquest any ha estat en Mozambique, en Indonèsia, en Venezuela, en Colòmbia... Les Bahamas. I hem fet en alguns llocs 900.000 ja en Indonèsia, 500.000 a Mozambique, ja vam acabar pràcticament a 200.000 a les Bahamas. Mare meva, som una ONG petita que ja no som tant. Però tu et lleves al matí aquí a Washington, veus aquella notícia i reacciones, aixeques el telèfon i dius haig d'anar a les Bahamas. Sí. Agafes un helicòpter qualsevol i t'hi plantes. Bueno, un avió ràpid, i vaig anar 3 dies abans, vam arribar, vam veure arribar l'huracà a la capital, a Nassau, la capital de Great Providence, de les Bahamas, i ja teníem el plan. En el moment que va passar l'huracà, nosaltres ja estàvem donant de menjar des del primer moment. So those guys are amazing. They've been cooking non-stop for many days, doing great food. Helicopter is ready. So we are rolling. As you can see here, with help of local leaders and volunteers, they are downloading all the rice, all the oil on these 2 helicopters. Here the trucks come to pick up the food and be delivered to the different communities. Here we have the paellas. We have 3 paellas going. Rice with chicken. Today we're gonna do, if God allows us, roughly between sandwiches and cochos, arroz con pollo, 8,000 meals. We got this food truck donated. We have here many people volunteering. We're going to be making hundreds of meals, thousands of meals over the next few weeks. I do need your support. Jose has taken what he knows how to do, his dream, his vision, his execution, and been able to impart that onto other people in the organization. There we go, guys. He will drop everything to go, as you see, to go to Puerto Rico. He'll drop everything to go to the Bahamas. But even if he's not there in person, Jose is very involved. Calls constantly, checking in, what's happening, what's this, what's that, what do we need? He'll make connections, call up people, you know, whatever needs to be done, he's on top of it. He wants to hear solutions. He doesn't take no for an answer. I imagine if you're working for him as a chef and you tell him no for something, I'm sure you have to go back and figure out how to do it, because that's what we have to do in the field. Today we're serving chicken with rice, but this is massive, so we cannot forget the people of Mozambique. From Puerto Rico to California to Guatemala to Indonesia, when you're hungry, you're not hungry in 1 day, 1 week, 1 month, you're hungry now. And so it's really important for us to be able to move very fast. So here, we like to think of ourselves a bit like a special teams, you know, like a Delta Force or something, where we have our core group. But we always want to connect with the local community. We work with local volunteers wherever we go. We work with local chefs. We hire local food trucks if they're there. We don't just bring everything in from the outside.
Jose Andres likes to say we're more like software, not hardware. Governments are not the most effective, they're not the quickest, and they're often, they don't have the best understanding of the local context and the situation on the ground. The reality is that we're always going to be able to be faster, more efficient, and make sure that people have what they need, when they need it. The kitchen in Nassau, the kitchen in Freeport, and the kitchen in Marsh Harbor, with all the amazing Bahamian volunteers we have, right and left, all around, we're about to reach 1 million! Bueno, jo he rebut molt a la vida, vull dir, jo soc el que soc perquè molta gent m'ha donat moltes coses. M'han donat carinyo, m'han donat sabidoria, han compartit amb mi tot el que saben. Mira, també ho vaig veure amb la meva mare, el meu pare sent ATS a Belvitge, que sempre també ho eren. Feien més del que la seva professió les demanava. Jo penso que la generositat és una cosa que forma part de qui som. Jo sempre he vist els catalans com gent molt generosa. I jo penso que això ho he portat sempre en mi i això jo ara intento ser generós quan puc i tinc, per què no fer el que altres han fet per mi. Hi ha qui pot dir que això també ho utilitzes, no?, per beneficiar la teva imatge. Sí, sempre n'hi haurà aquesta gent que ho fa, però mira, que critiquin menys i que ho facin ells. Vull dir, si el president dels Estats Units fa negociacions d'armes nuclears públicament a Twitter, un cuiner com jo que no podrà oferir-li a una dona un treball quan puc fer-ho, i és l'única forma de contacte que tenim. Vull dir, el que pensi així, sempre n'hi haurà gent que pensi així, però això no té que parar ningú de fer el que pensen amb el cor i amb el cap, que és el correcte. Tu que ets considerat una de les 100 persones més influents del món per la revista Time, que coneixes els polítics, que saps com es mou el món, per què no s'acaba la fam al món? Perquè no n'hi ha voluntat real. Calés n'hi ha i menjar n'hi ha. Tenim que ser una mica més crítics amb nosaltres, perquè la gana continua. A Washington continua la gana, a Àfrica continua la gana, quan estan exportant aliments. Realment gastem molts calés en coses que no deberíem gastar-les i no posem els calés en invertir en els llocs que realment podríem fer un gran canvi. Llancem molts calés al problema, però no fem inversió en les solucions. Ha sigut un plaer. Molt plaer, ha sigut meu, home. Sempre he estat aquí invitat. La pròxima vegada farem un cremat. Ho farem. I jo cantaré el meu avi. Fantàstic. Vinga. Hala. Que tornem a... Bueno, gràcies. I la setmana que ve, el Quatre Gats. Yo soy Juan Manuel Santos, presidente de Colombia y Premio Nobel de Paz. La paz tiene como dos fases. Hacer la paz, que es firmar los acuerdos, desarmarse, dejar de matarse. Y después construir la paz. Esa es mucho más difícil, porque es la reconciliación. Y ahí hay que aprender a perdonar, sanar las heridas después de 50 años de guerra. Para mí la reparación tiene que ver con saber qué pasó con mi hermano, pero qué pasó con todos esos desaparecidos. Yo lo llamo una tortura en vida porque realmente no sabemos qué pasó, dónde está, quién responde.